Quan em van proposar formar part d'aquest projecte, de seguida em va venir al cap una sèrie que vaig començar a fer fa molts, molts anys i que la vaig deixar. I es tractava de veure com despertava la ciutat on visc, que és Barcelona, i agafar una hora mítica a les 7 del matí. Com comencen els mercats, els paisatges urbans, els punts mítics de la ciutat. I la gràcia d'això és que, clar, a mesura que van passant els mesos, canvia la llum que ja tenim a les 7 del matí. Em va sorprendre molt el punt de vista des d'aquell pont, perquè la Meridiana fa com unes onades i els cotxes entren i surten. Per això veureu que hi ha com talls entre les línies de llum dels frenos dels cotxes. Bueno, per fer aquesta foto pensava que seria una foto molt més senzilla, perquè tècnicament és molt simple, o sigui, poses un trípode, poses la càmera, deixes una exposició llarga i queda tot reflectida les llums dels cotxes, no? El resultat no vaig acabar d'estar gaire content perquè em faltava una miqueta més de llum ambient. Per això vaig pensar que era una foto que podia tornar a fer al cap d'un mes. Però clar, com jo tinc un marge de temps, que són les 7 del matí, i com a molt em dono fins a les 7:30, pues no vaig decidir fer un pla B i vaig continuar en aquesta foto. El que no ha canviat tots aquests mesos és que des del primer dia, després de fer la foto de la Meridiana, em vaig trobar una xurreria a la Trinitat, a la que tots els dies 27, a les 7:30 del matí, sigui on sigui de la ciutat, vaig allà a esmorzar.